allò que us observeu i esteu al·lucinats, Hola, em dic Àlex Riberas i tinc 16 anys. Hola, em dic Pau Feix i tinc 16 anys. Hola, em dic Jenny Jordi i tinc 12 anys. Hola, em dic Clara Grosset i tinc 15 anys. Bé, el curs que farem aquest estiu sobre interpretació davant de la càmera està destinat a gent jove que tingui l'interès, tingui la il·lusió, el somni de treballar en cinema, en televisió, davant d'una càmera. En aquest curs el que intentarem és aprendre això, com moure'ns, desenvolupar-nos enmig d'un rodatge, qui és el director, qui és l'ajudant de direcció, saber què és una marca, saber com moure'ns, saber que tot s'ha de fer molt petitet davant de la càmera i quan és un pla curt més, els valors dels planos i saber mirar una pel·lícula des d'un altre punt de vista que no és el de l'espectador, sinó d'una manera més tècnica. Escolta, què et sembla si sortim a sopar? M'agrada moltíssim, però a més em va sorprendre perquè ara quan miro una pel·lícula la miro diferent i penso com s'haurà rodat i no sé, que vaig aprendre moltes coses que desconeixia del cinema i a partir d'ara com el miro d'una manera diferent. Perquè el que sembla molt fàcil quan tu veus després a la pantalla són moltes hores de fer, de mirar tots els trucs perquè quedi millor, no sé, moltes tècniques i... Són 15 dies intensos, de 4 hores cada dia, i fem rodatges exteriors, fem rodatges en set, en plató, escalfarem i aprendrem a treballar la veu també en el cinema, no és la mateixa tècnica que en el teatre, així que hi ha moltes coses a aprendre, però bàsicament comencem de zero, així que ningú s'espanti, que tothom vingui amb ganes d'aprendre i no cal saber gran cosa, simplement moltes ganes, molta il·lusió, molta predisposició i a fer cine. Demanaríem això a tota la gent que li agrada el cine o que li agrada el teatre o simplement s'ho vol passar bé aquest estiu perquè és molt divertit, sí. No us ho penseu, veniu ja. I no us perdeu el curs. No tingueu vergonya.